がここ東京でも大人気です。この8月15日は挑発的な歌詞で有名なスターバッリアルがPatatas braves! Què és això? Braves. Me les ha regalat un noi que té la recepta d'internet. És mono. No, ni de conya, tia, que poden estar enverinades. Passa. Mira-la, tia, tu tens un morro. Alba, mira les views. 11 milions? Uau. Això ho hem de celebrar, ens en anem directes a un karaoke d'aquests de Shinjuku amb els de l'equip. Ui, no, tia. Jo vaig a l'hotel. Vull escriure. En sèrio, Alba, tia, que és la nostra última nit aquí, que demà pirem a Londres. Ai, de veritat, no m'insisteixis. No siguis pesada. Tampoc fa falta que siguis tan borde. Perdona, és que de veritat que ho tinc al cap i necessito treure-ho. Doncs jo sí que hi vaig. Excuse me, sir. Eo, on sou? Tu, això és un muermo. Podríem fer una festa o alguna cosa, no? No. Però si no estem fent res, portem 3 setmanes Tu aquí, no fas res, jo avorrits. estic treballant, no ho veus? No té... Això no ho diguis. Us encarregueu de tot, eh? Va, Vale. i ara, bueno, començo... Jo no vull saber res. Estoy donde quiero estar, es tiempo de celebrar. La vida es una y ya es verano además. En bikini el sol me da, es tiempo de celebrar. En el agua se está nice, ya es verano además. Chavales, no os vais a creer dónde estoy hoy. Me han invitado a un catamarán y ya se ve espectacular. En serio, mirad qué cocina, no tiene ningún tipo de sentido. Es mejor que la de mi casa. Pero es que ahora voy a enseñar lo que más me gusta, lo que yo llamo la caja fuerte. ¡Ah, sí, sí! Vamos para abajo, chicos, que con esto vais a flipar. Primero de todo, yo. ¡Qué barbaridad! ¡Qué vistas! Pues chavales, estamos aquí con Gema, que está haciendo un dibujo increíble. O sea, de verdad que parecéis hasta guapos, ¿eh? Es espectacular. Olga, Paul, Tony, el capitán... Javi, no gravis. Però si és igual. Grava si vols, però no puixis res. Ja ho veurem. Estoy donde quiero estar, es tiempo de celebrar. La vida es una y ya es verano además. En bikini el sol me da, es tiempo de celebrar. En el agua se está nice, ya es verano además. Es verano ya, voy tolía. Abre una botella y pa' la playa. Hoy rica, me siento qué feo suelta. aquí, qué feo. Javi, cabroncete, no estaràs gravant res, no? Me la paso en bikini. Estoy bien así y estoy bien aquí. És que sóc feliç. Amb poqueta cosa, sóc feliç. Estoy donde quiero estar. Es tiempo de celebrar. La vida es una y ya es verano además. En bikini el sol me da. Es tiempo de celebrar. Que cabrons. En el agua se está nice. Ya es verano además. Alba, Marta, espera un moment, que no et sento, un moment, eh? què estàs fent? Anem a prendre alguna cosa, quedem en 5 a baix. Amor, m'encantaria, però és que sóc a casa d'un col·lega a l'altra punta de Tòquio. A veure, que si vols vinc. Vull dir, agafo un taxi, no trigaré gaire. No, tranquil·la, no cal. Queda't i passa-t'ho bé. D'acord, però estàs bé, amor? Sí, tot bé? Segur. Que sí, tranquil·la, tot bé. Bona nit. Mua. Bona nit. Ciao. Demà estem a Londres, 18 volo a Buenos Aires, 21 a Mèxic, 24 a Puerto Rico i, exacte, el 28 a casa, A casa? a Miami. No, anem a casa. Thank you, domo, arigato. No ha parat de ploure, eh? Estàs boja. Si no ens presentem a la sessió de Londres ens mataran. I no podem estar canviant de plans contínuament. Però tu qui penses que ets?
El Pussy que mana? I'm sorry, I'm telling you. No, okay, yeah, we are in Barcelona, yeah, it's... Oh, que pesat. Ei, la meva tripulació guapa! Benvinguts. Com va? Tot bé? Que bé que hagis vingut al final. Què tal tot? Bé, ja saps, la vida del port és tranquil·la. Ja. M'heu cuidat el barco Hola, o ajudes? què? Sí. Va, mengem algo i ens pirem, vale? Ok. Pollastre amb escamarlans. Mar i muntanya. Les braves de la jefa. Està tot molt bo. Jo ho faré amb nit, perdoni. Havia pensat d'arribar a No, Calar. no, no, espera. Com es deia aquesta cala? La busco. Aquesta. Que cabrona. Hòstia, tia, que... Per fi aquí. Per fi aquí.